El canvi de primera catalana a Lliga Catalana, al primer lloc ens trobem que n'hi ha un nivell bastant eh, fort, bastant gran en comparació a l'any passat. La defensa ha d'estar més forta, l'atac s'ha d'estar més estructurat i nosaltres físicament hauríem d'estar molt millor i estar preparades. El partit passat contra Canovelles, aquest dissabte, ha estat un partit bastant renyit. Anàvem guanyant durant tota la primera part i bastant de la part de la segona. Crec que a partir de la lesió de la nostra pivot, la Tamara, que esperem que es millori, ens vam desconcentrar, potser ens vam precipitar una mica, però esperem que tot això millori i que sigui un partit més. Doncs el partit d'aquest dissabte contra Bar, Gràcia Sabadell, és a les 4:30 aquí al pavelló. Les claus per guanyar-lo crec que són una defensa ben forta, una, un atac bastant estructurat, que estem més intenses, amb un nivell bastant fort i que aguantem el partit fins al final i el lluitem totes juntes.